Ei, hola! Sabies que una vaca viu uns 20 anys, un elefant en viu uns 50 i una balena en pot arribar a viure 200? Si tu penses bé, l'edat és completament relativa. Si jo fos una vaca o un elefant, però com a balena seria superjove. I és que tot és relatiu. Bé, tot, no. Perquè quan parlem dels pronoms de relatiu, quasi tothom té els mateixos dubtes. Fixa't en aquestes dues frases. M'he canviat el mòbil perquè el que tenia em va caure al mar. Aquest és l'amic del que t'he parlat. A la primera, la combinació al que és correcta i a la segona no. Sabries dir per què? No? Doncs si vols saber quan és correcte usar les combinacions el que, la que, els que i les que, i quan hem d'usar altres formes, queda't amb mi fins al final del vídeo i t'ho explico. Som-hi! Les combinacions el que, la que, els que i les que són correctes en només dos casos. 1. Quan elidim el nom que anava enmig, perquè ja s'ha dit abans i no volem repetir-lo, com a m'he canviat el mòbil perquè el que tenia em va caure al mar. És a dir, m'he canviat el mòbil perquè el mòbil que tenia em va caure al mar. Podem repetir el nom mòbil o podem elidir-lo. I 2. L'altre cas en què les combinacions el que, la que, els que i les que són correctes és en les oracions relatives substantives. Aquest tipus d'oració pot fer les mateixes funcions que un nom o que un sintagma nominal i són fàcils de reconèixer perquè quan fan referència a una persona es pot substituir l'article pel demostratiu aquell, aquella, aquells o aquelles. I quan fan referència a una cosa, l'article es pot substituir per això o per allò. Vegem-ne un parell d'exemples. Els que arribin primer tindran un premi. Com que aquí el relatiu fa referència a persones, podem substituir els que per aquells que. I l'oració continua sonant bé. Aquells que arribin primer tindran un premi. Per cert, en aquest tipus d'oracions, les oracions relatives substantives que fan referència a persones, tant pots usar les combinacions d'article més que com les combinacions d'article més qui. Els que arribin primer tindran un premi. Totes dues oracions són possibles i correctes. Ara un exemple d'oració relativa substantiva on el que fa referència a coses. He entès tot el que dius. I en aquest cas podem substituir l'article pel demostratiu això. He entès tot això que dius. I com que la substitució funciona, sabem que aquest el que està ben usat. Molt important! En aquest tipus d'oracions no és correcte fer servir l'u que o u que. No podem dir lo que dius o u que dius. De fet, aquestes dues formes no són mai correctes en català. Mai. En cap context. Fins aquí tot bé? Doncs encara hi ha una última prova que pots aplicar en cas de dubte per saber si la combinació el que, la que, els que o les que és correcta en una oració. I és que perquè sigui correcta no s'ha de poder substituir per el qual, la qual, els quals o les quals, ni tampoc per la qual cosa o cosa que. Fixa't en aquesta oració. Aquest és l'amic del que t'he parlat. Sona bé? Doncs, per més bé que et pugui sonar, és incorrecte. Fixa't que si fem la prova del qual, la substitució funciona.
Aquest és l'amic del qual t'he parlat. I com que la substitució és possible, això prova que aquest del que és incorrecte. Un altre exemple. És una teoria amb la que estic d'acord. Observa que aquí també podem fer la substitució per la qual. És una teoria amb la qual estic d'acord. Per tant, la combinació la que tampoc és correcta en aquest cas. I l'últim exemple. Avui m'han apujat el sou, el que m'ha sorprès força. I en aquest cas, la substitució del qual no funciona. Avui m'han apujat el sou, el qual m'ha sorprès força. Però fixa't que sí que podem fer la substitució per la qual cosa o cosa que. I l'oració sona bé. Avui m'han apujat el sou, la qual cosa o cosa que m'ha sorprès força. Per tant, el que tampoc és correcte aquí. Fàcil, no? Doncs vinga, fem un petit test per revisar tot el que t'he explicat fins ara. Pensa si són correctes les oracions següents. Aquest matí hem anat a la Biblioteca Mercè Rodoreda, que és la que hi ha al barri Centre. Exacte, és correcte. Fixa't que podem recuperar el nom al·lidit i l'oració continua tenint sentit. Aquest matí hem anat a la Biblioteca Mercè Rodoreda, que és la biblioteca que hi ha al barri Centre. I encara podem fer la prova extra d'intentar substituir la que per la qual, que ja veuràs que no funciona. Aquest matí hem anat a la Biblioteca Mercè Rodoreda, que és la qual hi ha al barri Centre. Estrany, oi? Volíem informació de tot el que hi fan. Molt bé! En aquest cas també és correcte, perquè el que hi fan és una oració relativa substantiva. Fixa't que podem canviar el que per això que i l'oració continua tenint sentit. Volíem informació de tot això que hi fan. I a més, si fem la prova extra del qual, veuràs que l'oració resultant torna a ser estranya. Volíem informació de tot el qual hi fan. La noia amb la que hem parlat ens ha dit que aviat començarà un club de lectura. No, aquí la combinació amb la que no és correcta. Fixa't que aquesta sí que es pot substituir per la forma amb la qual. La noia amb la qual hem parlat ens ha dit que aviat començarà un club de lectura. I si la substitució per la qual funciona, això vol dir que la forma la que no està bé. Sembla que el cicle de lectures comença amb una novel·la de misteri, el que ens ha semblat la mar d'interessant. Doncs no, aquí la combinació tampoc és correcta. I tampoc ho és substituir-la per lo que, u que o el qual. Aquí el que necessitem és el relatiu neutre la qual cosa o cosa que. Sembla que el cicle de lectures comença amb una novel·la de misteri, la qual cosa o cosa que ens ha semblat la mar d'interessant. A més, ens ha dit que els que s'inscriguin al club de lectura rebran un exemplar de la primera novel·la signada per l'autora. Molt bé de nou! En aquest cas la combinació és correcta, perquè es tracta d'una oració relativa substantiva que fa referència a persones. Fixa't que podríem substituir els que per aquells que. Ens ha dit que aquells que s'inscriguin al club de lectura
rebran un exemplar de la primera novel·la signada per l'autora. I si fas la prova de la substitució per als quals o per la qual cosa, veuràs que l'oració resultant no sona bé. Ens ha dit que els quals s'inscriguin al club de lectura rebran un exemplar de la primera novel·la signada per l'autora. Molt estranya. Ens ha dit que la qual cosa s'inscriguin al club de lectura encara pitjor, oi? I ja està. Si el contingut del vídeo t'ha resultat útil i vols que resolgui més dubtes com aquest, fes-me un m'agrada o deixa'm un comentari aquí sota. Adeu!